Bona tarda, estem a la sala de plens de l'Ajuntament de Santa Perpètua, on és a punt de començar el ple del Consell Adolescent Municipal. És el tercer plenari del CAMP que aquest curs ha treballat les addiccions. Representants dels diferents centres escolars i grups municipals ocupen ja els seus llocs a la sala de plens, on l'alcaldessa Isabel García presideix la sessió i està a punt de donar inici a aquest acte. Escoltem-los. Molt bona tarda a totes i a tots. En primer lloc, vull donar la benvinguda als membres del Consell d'Adolescents Municipals, benvinguts i benvingudes, als representants de l'alumnat de les escoles de Santa Perpètua i dels grups municipals de l'Ajuntament. I vull donar la benvinguda a aquesta sessió d'aquest òrgan de participació del curs escolar 23-24. Seguidament, li passo la paraula a la senyora Chus López Arenas Montes, que actua com a secretària del Consell d'Adolescents Municipal perquè doni lectura al decret de constitució i de nomenament dels membres d'aquest òrgan de participació. Endavant, secretària. Bona tarda. Moltes gràcies, alcaldessa. Decret 2024/1466 de data 9 de maig del 2024. Aquest curs 23-24, els i les adolescents del municipi han decidit treballar les addiccions a les drogues i ho fan a través del Consell d'Adolescents Municipal com a òrgan de participació d'aquest sector de la població. Aquest Consell no disposa encara d'una regulació pròpia i és per això que es considera oportú aplicar provisionalment i per analogia els estatuts del Consell Infantil Municipal. L'article 4 d'aquests estatuts disposa que el ple d'aquest ens estarà integrat per la presidenta, que serà l'alcaldessa o la regidora o regidor en qui delegui, una vicepresidenta, que serà una regidora nomenada per l'alcaldessa, un regidor o regidora en representació de cada grup municipal, un o dos representants de cada classe de tot primer cicle i segon cicle de secundària de cadascun dels centres educatius del municipi. S'han presentat de les diferents propostes de representació. D'altra banda, també disposen els esmentats estatuts que els membres del ple seran nomenats per l'alcaldia mitjançant decret i que correspon a la presidència nomenar el secretari o secretària del Consell. És competència d'aquesta alcaldia l'adopció d'aquesta resolució de conformitat amb l'article 53 del text refós de la Llei Municipal i de Règim Local de Catalunya, aprovat per Decret Legislatiu 2/2003 de 28 d'abril. Per tot això, resolc, primer, nomenar com a vicepresidenta del Consell d'Adolescents Municipal a la regidora senyora Ana Bajo Correa. Segon, nomenar com a representants dels grups municipals al ple del Consell d'Adolescents Municipal els següents regidors i regidores representants com a portaveus dels respectius grups municipals. El grup de Santa Perpètua en Comú, el senyor Adelino Macías González. El grup d'Esquerra Republicana de Catalunya, el senyor Sergi García Vázquez. El grup del Partit dels Socialistes de Catalunya, el senyor Pere García Gómez. El grup del Partit Popular, el senyor Javier Hernández. El grup de Vox, el Santiago Delgado. El grup de Ciutadans, el senyor Kevin Romero Navas, que s'excusa. Tercer, nomenar com a representants dels centres educatius del municipi el Consell d'Adolescents Municipal a les següents persones. Representants de l'escola Tàbor, la Joina Vinyals Esturgó i en Jonai Jové i de Blas. Representants de l'Institut Rovira Forns, en Martí Valls Torres, la Paula Carneros Cárdenas, la Carla Amor Ferriol, en Joel Martín Urgell. Representants de l'Institut Escola Santiga, l'Alejandra Angarita Suárez, la Lola García Hernández, la Ona Comte Ricard, l'Arnau López Baños, la Ruth Paredes Román, la Jadija Williams. Representants de l'Institut Estela Ibèrica, l'Alba López Cruz, la Maria Illescas Jarilla, la Carolina Herrera Sononcbois, la Noelia Marchado Domínguez, l'Eric Ramos Palomo. Representants del Col·legi Sagrada Família, la Paula Morales Duque, la Lola Cruz Serrano, la Carlota Marciñac Calvó, la Sierra Aguilera Plana, en Maximilian Leif Hernández, la Yaifa Díaz Reyes, la Paula Checa Cañada i l'Arnau Parés Vicente. I quart, nomenar secretària del Consell d'Adolescents Municipal a la senyora Chus López Arenas Montes, jo mateixa. Doncs moltíssimes gràcies, secretària, i seguidament li passo la paraula a l'Anna Bajo, que és la regidora d'Educació d'aquest Ajuntament, perquè ens dirigeixi unes paraules. Endavant, regidora. Bona tarda. Gràcies, alcaldessa. Benvinguts i benvingudes a aquesta sessió plenària del Consell d'Adolescents Municipal al CAMP.
Primer de tot, agrair a l'Eric, a l'Ona, al Martí, a la Sier i a la Joina la seva predisposició a ser el representant de tots els adolescents de Santa Perpètua en aquest Consell, que avui conclou la seva tercera edició amb aquest plenari, però continua amb les tasques i recomanacions que ens veniu a proposar per abordar aquests temes que ens afecten de manera directa o indirecta a totes les persones. El tema escollit ha estat l'addicció a les drogues. Quan parlem d'addicció a les drogues, no només ens referim a les substàncies il·legals. També incloem drogues de curs legal i accessibles com l'alcohol, el tabac i fins i tot medicaments receptats. La normalització del consum d'aquestes substàncies és un fet que pot confondre i fer creure que el seu ús és segur. És crucial que com a adolescent us informeu i eduqueu sobre els riscos del consum i ser conscients que l'addicció no és una acció voluntària, sinó una malaltia que altera el nostre cervell i el nostre comportament, provocant canvis neuronals i afectant la nostra capacitat de prendre decisions del control i els impulsos i les emocions. Hem de saber que no estem sols. Tenim eines per poder dir que no, tenim suport de professionals i hem de ser valents i forts per prendre decisions i sempre comptar amb les persones que ens envolten, persones que confiem i que ens puguin donar aquest suport. També vull destacar que la construcció d'una vida de propòsits i passions, activitats com l'esport, la música, l'art, el voluntariat, entre d'altres, ens poden servir per allunyar-nos de les addiccions. Per concloure, la idea d'aquest tema ha estat vostra. Això diu molt de vosaltres, les vostres inquietuds, les vostres consciència social i la voluntat d'un entorn sa ha estat el motor per iniciar aquesta investigació que heu dut a terme. Sou la veu dels adolescents de Santa Perpètua i sou un orgull i portareu el vostre aprenentatge a tots els adolescents del nostre municipi. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, regidora. Dir-vos també que avui ens falten persones, que tenien ganes de venir al Consell, però se'ns ha excusat l'inspectora, se'ns han excusat també directors i directores d'escoles, perquè estem a final de curs i tothom doncs, va molt enfeinat. Dit això, jo també volia fer uns breus apunts i dir que el Consell és un marc de participació que contribueix en gran mesura a promoure els valors cívics i democràtics de la nostra societat. Vosaltres sou el present i el futur de Santa Perpètua. Aquest Consell, a més, té una significació especial perquè l'adolescència és una etapa un pèl més complicada que les altres, a cavall entre la infància i la joventut. En aquesta etapa es donen molts canvis de tot tipus. Canvis físics i una gran pressió social fruit de l'evolució de la societat que vivim i també de la sobreexposició de les xarxes socials. Vull que sapigueu que per l'Ajuntament és molt important i molt interessant saber què pensen i quins problemes tenen els adolescents del nostre municipi. En aquesta ocasió, com deia la regidora, heu decidit centrar el vostre treball en les addiccions a les drogues. Un tema prou important per als adolescents i també pel conjunt de la nostra societat. Durant tot el procés del treball, heu pogut expressar les vostres opinions i fer propostes per millorar la situació en aquest àmbit. Crec que ara el més important és que ens expliqueu, estem amatents i amb moltes ganes, de que ens expliqueu el treball realitzat i per això us dono la paraula als representants dels alumnes. En primer lloc, li passo la paraula a l'Eric Ramos Palomo de l'Institut Estel Ibèrica. Endavant, Eric. Bona tarda, senyora alcaldessa, equip municipal, el professorat, els familiars i els companys i companyes. El meu nom és Eric i estudio a l'Institut Estel Ibèrica. Som les persones representants del Consell d'Adolescents Municipal, que actualment estem estudiant secundària a diferents centres educatius de Santa Perpètua de Mogoda. Aquests són l'Institut Estela Ibèrica, l'Institut Escola Santiga, l'Institut Rovira Forç, l'Escola Tàbor i el Col·legi Sagrada Família. Abans de començar, us volem agrair la vostra atenció i disposició per ser avui aquí. És molt important per a nosaltres que les persones adultes i referents d'aquest municipi ens doneu la veu per poder expressar-nos i escoltar els nostres neguits. Nosaltres som la cara visible de tot un equip de treball al Consell d'Adolescents, el qual portem
reunint-nos durant tot aquest curs. Més de 20 adolescents del municipi ens hem reunit mensualment per parlar i debatre al voltant del nostre centre d'interès, una problemàtica que afecta a la nostra societat i a les persones adolescents, les addiccions a les drogues. En aquest acte us explicarem el tema que hem treballat i de quina manera ho hem fet, i alguns aspectes interessants a destacar. Finalment, us exposarem algunes propostes de millora i comprenen quatre àmbits indispensables a la nostra vida: l'entorn social, la família, l'entorn escolar i a escala municipal. Així doncs, comencem. Gràcies. Bona tarda, jo em dic Ona i estudio a l'Institut Escola Santiga. Com a dades rellevants per comprendre la situació del nostre centre d'interès, segons l'informe de 2023 de l'Observatori Espanyol de les Drogues i les Addiccions, el 76,2% de les joves de 15 a 24 anys ha consumit alcohol en els últims 12 mesos i el 35,3% de les joves de 15 a 24 anys ha tingut una intoxicació etílica aguda durant l'any 2022. Pel que fa al tabac, el 34,5% d'homes d'entre 15 a 34 anys fumen diàriament, mentre que les dones ho fan un 26,4%. L'alcohol i el tabac són les substàncies que comencen a consumir-se de manera més primerenca, entre els 16,5 i els 16,6 anys respectivament. Quan a les drogues il·legals, el cànnabis és la substància que comença a consumir-se a una edat més prematura, als 18,3 anys. Aquestes dades ens van sorprendre molt, ja que pensem que en el nostre entorn les mitges solen ser més baixes i cada cop les joves comencen a consumir abans aquest tipus de substàncies. És per això que pensem que és molt important informar la població jove sobre els seus riscos i poder prevenir situacions de dependència. Bona tarda. Jo em dic Martí i estudio a l'Institut Rovira Fonts. Tot seguit us explicarem com han anat les trobades durant aquest curs escolar, fetes l'últim dimecres de cada mes a l'Espai Jove de la Promotora i tot el que hem anat treballant. El 18 d'octubre de 2023 es va celebrar la primera sessió del Consell d'Adolescents Municipal del curs 2023-24. L'objectiu principal d'aquesta primera sessió era trobar el tema central que es treballaria durant tot el curs, a partir de problemàtiques que patim les persones joves de Santa Perpètua de Mogoda. Per la tria del tema vam fer grups aleatoris on plantejàvem diferents problemes que vivim per exposar-ho a tot el grup. Un cop fetes les propostes, vam votar individualment les que més ens agradaria treballar. El tema que vam triar van ser les addiccions a les drogues, ja que pensem que és un problema en augment en la nostra societat i des de la prevenció es poden evitar molts casos de drogodependència. Però altres dels temes més votats van ser l'addicció a la pornografia, l'orientació acadèmica, els estereotips i la necessitat de dotar el municipi d'oci, activitats i pistes per joves. La primera sessió també va servir per conèixer les membres del Consell, que treballaríem juntes durant tot el curs per tal de crear un bon clima de treball. Per això es van fer dinàmiques de coneixença que van servir per crear vincles entre nosaltres. A part, vam comptar amb la companyia de la Jara i el Jordi, membres del CNIAC, Consell Nacional dels Infants i Adolescents de Catalunya, que ens han explicat la seva experiència i ens han convidat al congrés que es va realitzar el 18 de novembre de 2023. Bona tarda. Jo em dic Asier i estudio al Col·legi Sagrada Família. La segona sessió del Consell Adolescent Municipal va tenir com a objectiu principal conèixer els conceptes claus sobre les addiccions a les drogues. La sessió va començar amb l'explicació de l'Arnau sobre el Congrés del CNIAC, que va assistir el passat 18 d'octubre. Va explicar les dinàmiques que van dur a terme durant tota la jornada i van parlar sobre el manifest que es va emetre en relació a la violència que reben els infants i adolescents. A la part principal de la sessió, vam reflexionar sobre diferents conceptes claus
i que en sabien prèviament sobre què és una droga, per què la gent jove les pren, què és una addicció i quina diferència hi ha entre ús, abús i addicció. Com es pot prevenir una addicció? Quins agents poden afavorir una addicció o ajudar a prevenir-la? Aquesta activitat ens va servir per entendre que una droga és una substància que, quan s'introdueix a l'organisme, altera el funcionament del sistema nerviós central i provoca canvis en el comportament, l'estat d'ànim o la percepció de la realitat. També, per conèixer la importància d'un entorn segur i d'un bon benestar emocional per tal de prevenir una addicció. A la sessió també es va parlar sobre les motivacions que ens han portat a triar aquest tema i quin objectiu ens plantejàvem com a projecte municipal. Vam pensar que seria una bona idea crear algun material perquè les joves, les famílies i les institucions tinguessin el seu abast per tal d'informar sobre les addiccions a les drogues. Per finalitzar la sessió, vam comptar amb la participació de la regidora d'Infància i Adolescència, Leana Bajo, que va agrair a totes les membres la seva participació i motivació per comprometre's amb el Consell Adolescent. Bona tarda, jo em dic Joina i estudio a l'escola Tabor. La tercera sessió del Consell Adolescent Municipal va tenir com a objectiu reflexionar sobre diferents mites, realitats i creences que hi ha a la nostra societat, amb la relació a les drogues i els seus efectes. Per treballar això, vam fer un joc per equips, on ens feien preguntes en format test i havíem d'encertar les respostes correctes. A partir d'aquesta dinàmica, vam saber que les principals substàncies que es consumeixen són l'alcohol, el tabac i el cànnabis, en aquest ordre. També vam parlar sobre quins mites hi ha en relació a l'alcohol, com passar una borratxera i el perill de barrejar l'alcohol amb begudes energètiques. A més, es va debatre sobre la importància de fer el traspàs de tots aquests coneixements que aprenem al Consell a les joves dels diferents instituts de Santa Perpètua. Una acció que es va acordar entre totes va ser realitzar petites dinàmiques que es duguessin a terme en les sessions de tutoria, per tal que l'explicació sigui més amena, activa i atractiva. A la quarta sessió del Consell vam tenir el plaer de comptar amb l'Anna Marzo, psicòloga del Servei d'Acompanyament Emocional per a joves i adolescents. L'objectiu d'aquesta quarta sessió va ser conscienciar sobre la importància de la gestió emocional i el malestar en relació al consum de les drogues. La sessió va consistir en analitzar diferents notícies i gràfics on es reflectia la mitja edat on es començava a consumir diferents substàncies. Quina ha estat aquesta evolució des del 1995 fins a l'actualitat i el perfil de consumidores adolescents. Hem pogut observar que l'edat d'inici de consum de drogues és pràcticament la mateixa al llarg del temps, fet que evidencia que encara hi ha molt a treballar en aquest àmbit. Seguidament, es va crear un debat sobre què pensava en relació amb aquestes informacions i si pensem i s'aproximaven a la nostra realitat més propera. En termes més generals, es pot dir que aquestes informacions sí que es relacionen amb la nostra realitat més propera i tenim en compte que estem parlant de mitges d'edat. És a dir, podem saber de persones que potser el seu primer contacte amb el tabac és abans dels 16 anys, aunque n'hi ha d'altres que fan que aquesta mitja pugi. Aunque les persones que ens preocupen i a les quals ens volem adreçar són les que tenen un primer contacte primerenc. I per acabar, es van pensar diferents actuacions que es poden fer, saludables o no, en relació a un malestar emocional.
i es va parlar sobre la relació dosi-efecte. D'aquí vam treure en clar que accions com demanar ajuda, compartir el malestar, una dutxa o vincular-se a nous espais podien ser maneres saludables d'abordar un malestar que ens poden ajudar a evitar l'ús de les drogues o d'altres recursos amb conseqüències negatives. Finalment, i per acabar la trobada, vam valorar que les quatre persones del Consell d'Adolescent disposàvem d'una informació i recursos molt valuosos per a la prevenció o intervenció en relació amb el consum de drogues. I vam confirmar el que ja s'havia parlat a la sessió 2 sobre que fora molt interessant que aquesta informació també pogués arribar a l'abast de la resta dels joves del municipi. És per això que vam acordar continuar amb la iniciativa de preparar un tríptic informatiu al qual l'aniríem treballant durant les següents trobades per presentar-lo el dia del ple a l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda. La cinquena sessió del Consell la vam dedicar íntegrament a la creació del tríptic. Aquest havia de ser una eina informativa dirigida a les joves, les famílies i les institucions on podrien trobar un contingut pensat per prevenir, conscienciar i dotar de recursos en relació al consum de drogues. Per començar a treballar aquest tríptic, vam fer grups aleatoris de 4 o 5 persones on cada grup creava el seu esbós a partir de la informació treballada en les diferents sessions que s'han fet al llarg del curs. Cada grup comptava amb un ordinador, cartolines DIN A3 i retoladors per pensar quin disseny i estructura de la informació tindria. Després d'exposar cada grup el seu esbós, es va consensuar amb tot el Consell quin seria finalment l'estructura i el disseny per a la sessió següent, tenir una plantilla per on començar a omplir el tríptic amb els continguts més rellevants. Va ser complicat sintetitzar tota la informació de la qual disposàvem i decidir quina creiem que era la més rellevant per posar al tríptic. Tots els grups vam estar d'acord en el fet que havia d'haver-hi una part informativa on s'expliqués què era una droga i la diferència entre ús, abús i addicció, que us l'explicarem més endavant. També vam coincidir en el fet que hi hagués una part de mites i altres de recursos. Així que a partir d'aquí ens quedava filar més prim i concretar ben bé què volíem posar. Ja teníem 4 grups de treball diferenciats: informació, mites o joc, recursos i disseny. Durant la pròxima sessió ens dividiríem en aquests 4 grups i cada grup completaria la informació que hauria d'aparèixer al tríptic. En la sisena sessió es va continuar treballant amb el tríptic. L'estructura que l'hem volgut donar és la següent. Un apartat on expliquem què és una droga i quina és la diferència entre ús, abús i addicció. Les drogues són una substància que altera el funcionament del sistema nerviós central. Tot i que les pantalles no es consideren drogues, no podem oblidar que també poden crear dependència. Un ús es refereix al consum puntual que no produeix conseqüències negatives. Però si aquest ús es fa de manera temprana, continuada o excessiva, fàcilment pot esdevenir un abús. Quan parlem d'abús, ens referim a un consum amb conseqüències negatives, on es poden posar en risc la salut de la persona consumidora o de l'entorn i continuar consumint malgrat els problemes causats. D'aquí pot esdevenir l'addicció, on ja parlem d'un trastorn mental crònic que provoca que la persona consumeixi de manera compulsiva malgrat les conseqüències. Un cop tenim aquesta informació bàsica, el tríptic trobem. Què puc fer jo? De cara als altres, el que proposem és oferir directament la nostra ajuda i, si no sabem com fer-ho, parlar amb alguna persona adulta de confiança. Però nosaltres recomanem abordar el problema emocional d'una manera saludable, com pot ser compartint el malestar, buscant nous espais als quals vincular-nos o fer-nos una dutxa d'aigua freda que ens permeti desconnectar del nostre problema. Hem volgut destacar que els instituts compten amb un protocol de prevenció, detecció i intervenció sobre drogues. El tríptic també té diferents recursos. En l'àmbit municipal disposem dels serveis d'acompanyament emocional, el servei de benestar emocional ubicat al CAP
i el servei d'acompanyament i atenció a les famílies. Fora del municipi trobem el centre Espot i el centre Ethos. Per acabar, hem afegit un joc de preguntes i respostes, on es posa de manifest els mites que hi ha sobre les drogues i amplia la informació sobre els coneixements que tenim sobre aquestes. En la darrera sessió vam reflexionar sobre quines solucions podíem donar en relació a les problemàtiques que hem anat parlant i reflexionant durant tot el Consell envers les addiccions a les drogues. Aquestes solucions les hem elaborat enfocades als quatre eixos més rellevants del nostre entorn: l'entorn social, l'entorn familiar, l'entorn escolar i a escala municipal. Així doncs, amb tot el grup vam aportar idees per tal de poder-vos fer demandes per millorar la vida i la salut de les joves de Santa Perpètua de Mogoda. A continuació us les expliquem. De manera transversal, pensem que el tríptic pot ser molt útil tant per famílies, joves i institucions, ja que conté informació molt variada tant pel que fa a la prevenció com per la intervenció. Per tant, demanem que aquest tríptic pugui estar a l'abast de tothom, ja sigui en format físic, als instituts, penjat al web de l'Ajuntament o com a recurs que surti a l'informatiu. Pel que fa al nostre entorn social, contingut atractiu a les xarxes socials del municipi per conèixer i tenir informació rellevant pel que fa a les drogues i els seus riscos. En l'entorn familiar, xerrades, cursos i informacions gratuïtes per a les famílies perquè puguin acompanyar els seus fills o filles a la prevenció de les drogues. Informació útil a xarxes socials on puguin ser coneixedores més del tema. Com a avaluació inicial, fer test o formularis perquè puguin veure quins són els seus coneixements en relació a les drogues. També dotar d'eines per poder treballar amb els seus fills i filles la comunicació i el vincle per poder parlar sobre els seus problemes. En l'entorn escolar, xerrades més atractives, on no només ens expliquin el tipus de drogues i els seus riscos, sinó que també pugui venir alguna persona a explicar la seva vivència personal envers les drogues per conscienciar des de l'experiència. Formació sobre drogues al professorat perquè conegui el tema i també el protocol que existeix en àmbit autonòmic per poder aplicar-ho quan calgui. A escala municipal, habilitar més espais segurs on poder fer esport i relacionar-nos de forma sana. Cessió d'espais municipals per tal de poder tenir zones esportives obertes. A part, pensem que és molt important no oblidar la importància que té tenir un bon benestar emocional per tal de prevenir qualsevol addicció. Per tant, us demanem com a Ajuntament que seguiu apostant per recursos on es vetlli per aquest acompanyament de forma gratuïta i de qualitat. Volem recordar que a la web consellsapm.wordpress.com fem un resum de cadascuna de les trobades realitzades. És una manera que les joves, les famílies i els instituts del municipi es puguin assabentar del que treballem. Volem destacar que els representants d'aquest Consell hem sabut crear un clima de confiança i respecte entre nosaltres, on tothom que ha volgut ha pogut expressar-se sense sentir-se jutjada. Finalment, agrair a l'Ajuntament que hagi creat aquest espai per nosaltres, el Consell Municipal d'Adolescents, el qual és un espai de trobada molt necessari perquè ens doneu l'oportunitat d'expressar-nos, opinar i poder fer una proposta de canvi en aquest municipi. Desitgem que les propostes presentades puguin resultar d'utilitat a un gran gruix de la població. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins a una altra. Us haig de dir que se m'ha fet curt, eh? Hagués continuat escoltant les reflexions, els debats i les conclusions que heu arribat. Felicitats, de veritat, ho heu fet genial. I ara passem la paraula als representants dels grups municipals de l'Ajuntament, que també són membres del Consell Municipal, i en primer lloc la secretària ho ha dit, hi ha el senyor Kevin Romero, de Ciutadans, però que s'ha excusat. Per tant, passo la paraula al senyor Santiago Delgado, de Vox. Endavant.
A ver, hola, buenas tardes. Hola. Bueno, me pilla un poco que me pesen la palabra. No sé por dónde seguir, señora alcaldesa. No, una vegada els alumnes han fet l'exposició, després donem paraula als portaveus dels diferents grups municipals per si els hi voleu adreçar unes paraules. Si ho han fet bé, si no ho han fet bé, sí, no, i felicitar-los sí. O no, això ja vale, com vale. Considerin vostès. No, jo me parece muy... yo lo felicito a todos, han hecho un buen trabajo, me parece que está muy bien que se preocupen a esta edad de las drogas, de lo malo que son y de prevenir, de no consumir ni el uso ni el abuso, ni ya lo siguiente que lo peor. Me parece muy bien todo. Les agradezco de verdad que se preocupen de estas cosas y que esta juventud, espero que sea una juventud que no use estas sustancias, tanto, bueno, que son, como decían también, que las pantallas también son adictas. No es lo mismo, pero bueno, todo lo que es en adicción y en abuso es malo. Muchas gracias, Enhorabuena. Gràcies, regidor. I ara li passo la paraula al senyor Javier Hernández, representant del Partit Popular. Endavant. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda. Jo no tenia res preparat perquè en principi no venia, però bueno, estic orgullós de la jovent que té un tema complicat per fer i bueno, que endavant i que segur que ho fan genial. Gràcies. Gràcies, regidor. Té la paraula el senyor Pere García, representant del Partit dels Socialistes. Endavant, regidor. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. En primer lloc, vull donar les gràcies als responsables de l'Ajuntament, professorat i familiars, que fos possible aquest tercer Consell d'Adolescents. I felicitar per avançat a tots els membres del Consell Municipal per haver escollit un tema tan delicat com són les addiccions a les drogues, que per desgràcia afecta cada cop més a la nostra joventut i a la vegada són més perilloses. A finals del curs 2021 vam posar en marxa el primer cop el Consell d'Adolescents a petició molt insistent de dir d'Esjara i Jordi, els dos membres del CENIAC. Sense tenir temps d'elaborar el seu reglament, fent ús del reglament del Consell d'Infants, vam arrencar aquest Consell. La setmana passada, afortunadament, ja es va aprovar amb aquest ple d'aquest Ajuntament aquest reglament. Ja que creien que... I un reglament en el que van participar els membres, que va ser una de les propostes inicials d'aquest reglament, participéssiu vosaltres, ja que era el vostre reglament. I era molt important que participéssiu, i sobretot amb els temes que us afecten. I ara ho hem comprovat, amb el gran treball que s'ha realitzat i que recolzo totalment. I des de la nostra posició a l'Ajuntament donarem suport a totes les iniciatives que heu presentat i moltes felicitats pel tríptic que heu elaborat. No només, si m'ho permeteu, vull fer una petita matisació basada en experiències viscudes. L'ús pot portar a l'abús i, posteriorment, a l'addicció. Jo recordo una frase que vaig sentir molts cops a la meva vida, era «jo puc deixar-ho quan vulgui». I que, per desgràcia, no és veritat ni és tan fàcil. Però el meu consell és que quan ofereixin drogues, digueu no. Gràcies. Gràcies, regidor. I li passo la paraula al senyor Sergi García, que és el representant d'Esquerra Republicana de Catalunya. Endavant, regidor. Bé, moltes gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tots i totes. A mi m'agradaria posar èmfasi en la importància de la tasca que feu tots i totes vosaltres i tota la feina que heu fet durant tot aquest curs. Ara fa uns anys vaig tenir l'honor d'estar en la vostra posició, treballant també, com ara faig per Santa Perpètua, pel nostre jovent. I si una cosa ha quedat clara avui aquí és que Santa Perpètua té uns grans reptes de present, però també de futur, i és que hem de continuar treballant per la millora de la vida dels nostres adolescents. Com bé deia l'Eric, queda molta feina per fer.
Enguany, treballant a les addiccions a les drogues, un tema de treball prioritari per tots i totes nosaltres, prioritari pel govern municipal i per la resta del consistori. Fa dos dies, com bé deia, era el vostre lloc i ara, com a regidor de Seguretat Ciutadana, continua sent una prioritat i una inquietud treballar en aquest sentit, en tot el que heu estat treballant i lluitant. De ben segur que des de policia local, i això va per tu, Asier, utilitzarem aquest tríptic informatiu per poder informar i poder ajudar a la nostra ciutadania i poder estar al costat i ajudar al nostre jovent. I no em vull deixar tampoc una cosa per la Joina, que recullo la teva proposta i em comprometo també a portar noves xerrades que des de policia local i Mossos d'Esquadra portem als diferents centres educatius, xerrades més participatives amb experiències reals a les nostres escoles. Dit això, només em queda agrair-vos la implicació, com bé deia al principi, a l'Eric, a l'Ona, al Martí, a la Sier, a la Joina i a tots i totes les joves que estan avui aquí presents amb nosaltres. I només dir que només amb tots i totes vosaltres podrem millorar Santa Perpètua i seguir treballant, per tant, pel nostre municipi, un municipi que tant estimem, perquè no hi ha cosa més bonica, i us ho puc dir per experiència pròpia, i en veu pròpia, que treballar per una ciutat, per un municipi, i que mica en mica, doncs, amb els nostres granets de sorra i la feina del dia a dia, anem veient i observem com canvia i millora la vida dels nostres veïns, de les nostres veïnes i dels nostres amics i amigues i, en definitiva, a la resta de ciutadania i família. Moltes gràcies per la feina que feu cada dia. Moltes gràcies, regidor. I per acabar, té la paraula el senyor Adelino Macías, representant de Santa Perpètua en Comú. Endavant. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom i molt especialment a les representants i als representants de l'Estela, de la Santiga, del Rovira, de la Tàbor i de la Safa. Com a portaveu del grup municipal de Santa Perpètua en Comú, es vull felicitar pel treball que heu fet en aquests darrers mesos i que abans ens heu presentat. Pel meu grup municipal i per l'Ajuntament és fonamental conèixer què penseu els adolescents, quines són les vostres preocupacions i quines són les propostes que feu davant els problemes, perquè sou una part essencial del present i del futur de la ciutat. Per això és molt positiu i molt important la constitució i el funcionament del Consell d'Adolescents Municipal com a un marc participatiu de relació i de diàleg. En aquesta ocasió heu treballat a l'entorn de les addiccions de les drogues, que certament és un dels principals problemes socials i sanitaris que pateix el conjunt de la societat. A part d'analitzar la temàtica, de cercar informació i d'intercanviar les vostres opinions, crec que el més important que és que plantegeu moltes propostes per prevenir l'addicció a les drogues i les seves conseqüències. Sempre és millor prevenir que actuar un cop ja tens el problema a sobre. Podeu estar convençuts i convençudes que el grup municipal de Santa Perpètua en Comú hem pres bona nota de les vostres preocupacions i de les propostes que heu realitzat. Reitero l'agraïment inicial per la magnífica feina que esteu realitzant, doncs com vosaltres dieu, la solució la tenim a mà. Gràcies. Moltes gràcies, regidor. Gràcies a tots. Bé, un cop finalitzades ja les intervencions dels membres del Consell d'Adolescents Municipals, només ens resta felicitar totes les persones que l'han fet possible, tant la celebració d'aquest propi Consell com el magnífic treball que heu realitzat durant tots aquests darrers mesos i que ens acabeu d'explicar. Us vull felicitar perquè heu fet molta feina i, a més, l'heu fet molt ben feta. Us heu informat i heu fet recerca sobre les addiccions a les drogues, que heu pogut comprovar que estan al nostre entorn. Vivim, doncs, al costat, en ocasions, doncs, trobem aquestes situacions i heu fet aquestes reflexions, aquests debats, aquestes discussions que, una vegada ens trobem en aquesta situació, puguem reaccionar i prendre decisions pròpies.
Heu fet un bon llistat de reflexions i de propostes per millorar l'atenció a les persones que pateixen algun tipus d'addicció a les drogues i, sobretot, el que dèiem ara, com prevenir-les. Del vostre treball es desprèn que aquest és un repte del conjunt de la societat, que ha de treballar unida per lluitar contra les addiccions a les drogues. Cal informació, cal pedagogia, establir confiances i oferir recursos i serveis necessaris per atendre aquests adolescents que pateixen i viuen aquesta situació. Ho hem de fer als centres educatius, ho hem de fer a l'àmbit familiar, ho hem de fer entre les amistats, en els mitjans de comunicació i, en definitiva, al conjunt de la ciutat. Estic convençuda que la vostra influència, tota aquesta gran feinada que heu fet, es notarà i podrem fer-ho extensiu a molts joves com vosaltres per tal de poder transmetre aquesta informació. Crec que amb aquesta experiència del Consell d'Adolescents Municipals podreu entendre millor què fan els regidors, regidores, alcalde, alcaldessa del nostre ajuntament. Perquè, en certa manera, això que heu fet és una part de la feina que fem als càrrecs públics. Pensar, informar-nos, parlar amb la gent, discutir, acordar i, finalment, votar. Podeu estar convençuts i convençudes que prenem bona nota de les vostres propostes que ens heu fet per tal d'estudiar-les i poder-les dur a terme. De fet, un dels temes que volia posar en valor i en relleu és que he presentat a l'inici la regidora com la regidora d'Educació, que ho és, entre altres coses, però avui està present en aquesta sala com a regidora d'Infància i Adolescència, perquè tenim una regidoria específica d'infants i adolescents al nostre municipi. Amb això us volem transmetre que per nosaltres aquesta edat i tot el que us passa al voltant doncs és molt important i pensem, com dèiem al principi, és una edat doncs, que sofreix molts canvis i que hem d'estar potser més amatents que amb d'altres. Per nosaltres és un repte, per nosaltres és important i també ha estat molt i molt important i interessant el que ens acabeu de transmetre en primera persona per tal de poder-ho treballar conjuntament i buscar aquelles propostes, aquelles activitats, aquelles actuacions que vosaltres ens feu arribar per tal de dur-les a terme al nostre municipi. També vull agrair a la presència i la feina dels i les professionals d'Infància i Adolescència i Joventut que avui també ens acompanyen en aquesta sala. Moltes gràcies per la feina que feu durant tot el curs. També vull agrair la presència de l'Arnau i de l'Èric, representants del Consell Nacional del CNIAC. On sou, Arnau i Èric? Aquí està bé. Ara aquí, no et veia, la Xus em tapava. Molt bé. Doncs, per aquesta feina que feu, realment els vostres antecessors van fer molt bona feina, s'ho van passar molt bé, vam tenir molt de contacte amb ells, va ser molt profitós per treballar de manera conjunta. Per tant, us desitjo també molt bona feina. Vull felicitar i agrair també la col·laboració als professionals dels centres educatius, peces claus, que us acompanyen, que d'alguna manera us orienten també en qualsevol de les qüestions i qualsevol de les situacions que ara esteu vivint. Els professionals dels centres educatius, el personal d'educació del nostre ajuntament, que també ho viu, ho pateix, ho disfruta al vostre costat, el personal de joventut i també a la unitat de comunicació que se n'encarrega de que tota la ciutat s'assabenti del que avui estem parlant. No només avui d'aquí del Consell, sinó també després amb articles, amb campanyes d'informació, que d'això també en podem parlar, de sensibilització que podem fer a través dels diferents mitjans que tenim. Per tant, Eric Ona, Martí, Assier i Joina, moltíssimes gràcies. Heu estat els representants de tot un altre col·lectiu de joves que heu treballat durant molts mesos. Vosaltres ens heu fet arribar tots aquests missatges que, repeteixo, felicitats perquè han estat molt interessants i gràcies per la vostra participació, us heu esforçat i heu fet un molt bon treball i no tingueu cap dubte, com us deia, que el que heu fet és contribuir a un futur millor pel nostre municipi i pel futur del mateix. Per tant,
Felicitats i continueu amb aquest esperit, aquestes ganes de seguir analitzant situacions, discutint, posant en comú, perquè totes aquestes reflexions que feu, la veritat és que com a Ajuntament ens interessen molt i qualsevol procés que feu d'aquestes característiques us agrairem que ens el feu arribar per tal de poder-ne parlar. Moltíssimes gràcies. Ha finalitzat el ple del Consell d'Adolescents, que ha presentat les seves conclusions i demandes al voltant de les addiccions, una temàtica que ha estat també triada pels propis adolescents. El CAM està representant per adolescents a primer i segon cicle de secundària. Els joves han explicat com ha estat la seva experiència al CAM i quina ha estat la seva metodologia de treball. Els representants han demanat prevenció i informació al voltant de les addiccions en els àmbits de l'escola i de la família. A l'escola han expressat necessitar un professorat més format i també protocols d'actuació davant de situacions específiques. Les representants també han lliurat al ple un tríptic informatiu sobre les addiccions i han demanat poder fer difusió a les xarxes socials municipals i a d'altres canals de difusió, com l'informatiu i Ràdio Santa Perpètua. El CAM també ha demanat a l'Ajuntament espais a l'aire lliure on fer esport i altres espais saludables i segurs. Per la seva part, els representants dels grups municipals han pogut també expressar-se en aquest plenari. El representant de Vox ha felicitat els membres del CAM, així com ho ha fet també el representant del Partit Popular. El portaveu del PSC, Pere García, ha valorat com a molt positiu aquests 3 anys de recorregut de l'origen del CAM. El portaveu d'Esquerra, Sergi García, ha animat els portaveus del CAM a seguir treballant per Santa Perpètua amb aquesta tasca de participació perquè, ha dit, millora el benestar dels adolescents i del propi municipi. Finalment, el portaveu de Santa Perpètua en Comú, Adelino Macías, ha valorat com a positiu sentir les propostes fetes perquè han de servir per millorar Santa Perpètua. Isabel García ha clos el ple també felicitant els membres del Consell d'Adolescents Municipal. Nosaltres ens acomiadem d'aquesta retransmissió i tornem la connexió als estudis de Ràdio Santa Perpètua.